Pau, que mires. Bones. Pues mira, Domingo, estava mirant aquesta planta que té sembrada en Joan aquí i dic, què deu ser això? I no en tenia idea. Això se diu estèvia. Estèvia? Sí, és una planta que és dolça. Una planta dolça? Sí, ostres. És originària del Paraguai i que la va descobrir en Pere Jaume Esteve. Pere Jaume Esteve, o sigui, un biòleg espanyol. L'any 1500, vull dir, diem segle XVI, quedem amb carai, ha plogut. És una planta que neix allà mateix on la yerba mate, saps que... Ah, sí, és mate, però bueno, sobretot a Sud-amèrica, no? Això. Els argentins... De tal manera que el que fan és posen unes fulles d'estèvia en la yerba mate, saigo, i així poden anar. Ja l'endolceixen. Ah, vale, l'emplen com a sucre, diguéssim. Exactament. Tant és així que els indis guaranís ja empraven aquesta planta. Ells el nomenen ka-he. Ka-he, això és un guaraní autèntic. Fulla dolça. Per cert, aquest guaranís sabien que a altes concentracions, per exemple, i durant un llarg període de temps, afectava, controlava, per dir-ho de qualque manera, la fertilitat femenina. Hi va haver un professor d'Indiana, un tal Cook, que va veure que un 80% de les rates femella que tenien al laboratori perdien la fertilitat. A més, en aquesta època, uns toxicòlegs americans manifesten que prendre aquesta planta pot desbaratar l'ADN. L'any 1999, un brasiler, un tal professor Melis, va descobrir que no afecta l'ADN, per les dosis normals, i el que sí que se'n va donar compte era que també, amb altes dosis, ara han canviat de xip, amb altes dosis, afectava també en els espermes de la rata mascle. La veritat és que no hi ha cap estudi científic publicat que demostri, per una banda, si ha afectat l'ADN o si realment, en quina mesura afecta la fertilitat d'homes i dones. Explicar que als Estats Units està autoritzat com a complement alimentari i que al Canadà i a Europa, de tot d'una, se va refutar. Se va refutar l'ús d'això com a edulcorant diari. Exactament. Ah. Posteriorment, l'agència que vigila l'alimentació europea ha emès un informe dient que com a sucre de taula se pot emprar sempre que sigui baix unes determinades condicions. Ah, bueno, i quines són aquestes condicions? Val. Aquestes condicions són que no superar els 4 mil·ligrams estan xalant per dia. Sí. 4 mil·ligrams per quilo de pes de la persona que l'emplea. Per tant, a baixes dosis podem estar ben tranquils. Ni afecta la fertilitat, ni afecta l'ADN. I escolta, Domingo, si la vull prendre amb el cafè, per exemple, que me convé més? Verda, ja seca? Sí, sí, això, bueno, això és un arbust, com veus, s'ha podat, perquè ara torni a rebrotar de baix, se faci més espès, i el seu agafar les fulles verdes, que és aquí on hi ha el seu component. Sobretot d'aquests, són molt de component que conté, però sobretot n'hi ha dos que suposen el 90% de la seva composició, que és on hi ha més dolçor de tot. Si pel cas no tens, mira, aquí un amic nostre... Una vida seca. Sí, bueno, mig seca, perquè seca, pensa dolça. Això... En poses, doncs, en iogurts, així, espanyadeta. És micolada, i se pot menjar perfectament. Exactament. Si, jo què sé, hi ha gent que agafa dins un col·lador dues o tres fulletes i poses cafè i sa llet, saps, per damunt, i quan passa arrastra aquesta dolçor. I, clar, tot això depèn de si t'agrada molt la dolçor, però això... No superar mai aquestes 4 curadetes de cafè en el dia, perquè si no, després ja estaríem dins una zona en risc. Molt bé, Domingo. I dame a punt, perquè aquest truco l'emplearé. Sí, sí, sí. Almenys ho tastaré, després ja ho veurem. Dir-te que quasi no té calories. I doncs ja ho sabem, estèvia, però amb bones. Sí, sí, posar una planta d'estèvia que vostra i podeu endolcir tot el món.